Benvinguts a l'informatiu de la televisió Sabadell Vallès d'avui dilluns 30 de maig. Comencem, com sempre, fent un repàs de tota l'actualitat de la més destacada aquí als titulars. L'Ajuntament de Sabadell ja ha presentat els projectes de transformació de l'entorn del riu Ripoll per optar als fons Next Generation, 4 milions d'euros per millorar l'accessibilitat i diversificar l'activitat que s'hi fa a la zona. Èxit en majúscules de la cursa solidària pels nens i les nenes amb 3.200 corredors que aquest diumenge han corregut per recaptar fons pels pacients crònics complexos i paliatius pediàtrics del Parc Taulí. No hi haurà play-off. El Sabadell va caure per la mínima dissabte davant l'Algeciras i diu adéu al somni de disputar l'ascens a segona divisió. Més de 10.500 aficionats van omplir la nova Creu Alta, però això no va ser suficient per aconseguir la victòria. I l'OAR Gràcia també es queda a les portes de l'ascens a Divisió d'Honor Plata després de perdre en l'últim partit contra el Balonmano i Casa. Els homes de Cesc Borrell van signar una gran actuació al País Basc, però finalment tornaran a jugar a Primera Nacional l'any vinent. Quatre milions d'euros per obrir el Ripoll a la ciutadania i diversificar l'activitat econòmica, esportiva i social del riu. Aquest és l'objectiu que té en ment l'Ajuntament de Sabadell per dinamitzar l'entorn del riu i millorar-ne l'accessibilitat amb una sèrie d'accions que, segons afirmen des del consistori, es faran tant si arriben aquests fons Next Generation com si no. El consistori ja ha presentat tots els projectes als que destinarien els fons europeus i ara romanen a l'espera de saber si Europa compra o no les intervencions. L'arribada dels fons determinarà la rapidesa amb què es puguin fer els canvis, però en cap cas serà decisiva per tirar-los endavant. Les accions passen sobretot per reconnectar la ciutat amb el riu, millorant-ne l'accessibilitat i també flexibilitzar els usos perquè el Ripoll pugui acollir altres tipus d'activitats econòmiques, esportives i socials. Què és el que busquem? Doncs, com us deia, obrir la ciutat al riu, posar el riu Ripoll un altre cop en agenda, els usos culturals, els usos esportius, els usos de natura i l'accessibilitat, que són els quatre elements més importants doncs, que tenim en el riu, i a partir d'aquí doncs, el punt de partida és aquests fons Next Generation que ens han d'ajudar, com us deia, a poder donar aquesta primera embranzida. Si no arribessin aquests fons, doncs òbviament ho continuarem fent. Tot i així, des de l'Ajuntament assenyalen que no arribarà indústria pesada, sinó que es vol acollir activitat amb valor afegit, com l'educativa i la tecnològica. Fins ara, si una activitat, una antiga fàbrica, una antiga nau, volia, per exemple, doncs, utilitzar una part del seu espai a una activitat educativa, per exemple, doncs, no sé, un centre de formació, una escola de formació del tipus que sigui, doncs és un ús que no està contemplat, que no és admissible, que no està admès i, per tant, no es pot produir. Doncs entenem que aquest és un tipus d'ús que pot permetre complementar, no?, la resta d'activitats productives que ara ja avui dia ja es poden fer. L'ús esportiu que ara està pràcticament limitat doncs, només a l'àmbit dels equipaments esportius, doncs és un ús que ara està molt restringit en el que és els sòls industrials i també entenem que és un ús que val la pena doncs, poder flexibilitzar. Actualment l'espai productiu del riu, és a dir, el que es pot destinar a aquest tipus d'activitats, és només el 10% de l'espai total i es mantindrà com fins ara. L'alcaldessa Marta Farrés, acompanyada del tinent d'alcaldessa Pol Gibert i tècnics de l'Ajuntament, han realitzat un passeig en bicicleta pel camí que voreja el riu, fent parada en aquells llocs on es volen fer les actuacions. Unitat, aquesta és l'aposta de Sabadell en Comú per tornar a tenir representació a l'Ajuntament. El partit Lila va estrenar seu a la Concòrdia en ple procés de primàries i té a Joan Mena com a únic candidat pel moment. El 12 de juny donaran a conèixer si serà el cap de llista d'aquestes properes municipals. Tornar al ple municipal, aquest és l'objectiu de Sabadell en Comú. El partit que dissabte va estrenar la seva nova seu al barri de la Concòrdia aposta per la unitat per intentar tornar a tenir representació al consistori municipal. La secretària general de Podem a Catalunya, Concha Bellán, creu que és la recepta. En las elecciones anteriores ya se demostró que había una fracción de voto importante y además un descontento por parte de la ciudadanía que castigó que la gente de izquierda realmente decidiera presentarse por libre y también era un dolor que teníamos propio, es decir, no podíamos permitir que en estas siguientes elecciones volviéramos a ser igual. Por lo tanto, la unidad y sobre todo que el espacio sea abierto para que pueda participar cualquier persona que realmente entienda que Sabadell es una prioridad, que tienen que hacerse políticas progresistas de izquierdas y ahí estaremos. Sabadell en Comú està en ple procés de primàries i ara com ara Joan Mena és l'únic candidat a ser l'alcaldable del partit Lila.
Tot i que actualment és diputat al Congrés, Mena ja havia estat regidor a Sabadell i ara podria aspirar a l'alcaldia en les pròximes eleccions. Están ahora mismo en un proceso de primarias, pero se ha presentado solo, así que yo estoy muy contenta de que él pueda liderar esta candidatura, que además es un perfil, es una persona, a mí me encanta, es una persona que es muy de izquierda, es muy obrera y por lo tanto me define al 100%, así que muy contenta de que haya dado el paso, que eso es lo primordial. Més notícies. Aquest diumenge la campanya contra el quart cinturó ha celebrat els seus 30 anys de lluita. L'aparcament del Bosc de Can Déu va acollir l'acte central, que va comptar també amb l'animació de gegants i tabalers, tallers i activitats naturalistes a càrrec de diverses entitats ecologistes de la comarca i, sobretot, també molta música. La campanya contra el quart cinturó fa 30 anys. L'objectiu, aturar definitivament el projecte de l'enllaç de l'autovia B40 que ha de connectar Terrassa i Granollers passant pel nord de la ciutat. Alguns dels trams proposats amb el pas del temps afecten l'entorn natural del Bosc de Can Déu, on es va celebrar l'acte central de la plataforma. Aquí, precisament, commemorem que la campanya contra el quart cinturó, just avui fa 30 anys, va començar a articular-se, és a dir, es van reunir algunes entitats per, davant les notícies d'una nova autovia a la part nord de la plana del Vallès, que doncs, es van intentar coordinar per donar resposta a aquesta amenaça. Aquesta amenaça es va concretar després amb el projecte pròpiament del quart cinturó que coneixem, que de fet no era res més que recuperar un projecte dissenyat als anys, a mitjans dels anys 60, en ple desenvolupisme franquista, i que era una autovia que havia de fer una mena de bypass entre el que era Vilafranca, del Penedès, Terrassa, Sabadell, Granollers, Sant Celoni. L'acte va comptar amb la presència de representants d'Esquerra, els Comuns i la CUP, com les diputades Dolors Sabater o Meritxell Serret. Des de primera hora del matí de diumenge, els centenars de participants van fer una caminada i una bicicletada des de la ciutat fins a l'aparcament del Bosc de Can Déu, on van actuar Jaume Arnella, Suny Cambosa i Sisquet Creus, i es van situar paradetes de diverses entitats ecologistes del Vallès. Volen enterrar, segons ells, un projecte anacrònic i innecessari. El projecte de quart cinturó continua sent tan innecessari com ho era aleshores. Si és veritat que estem en emergència climàtica i que la coherència de les accions, tant de les administracions com de la ciutadania, ha d'anar a intentar afrontar aquesta emergència climàtica amb accions de responsabilitat, el quart cinturó ha de desaparèixer. Estem al final del carrer, ara és quan toca que el Ministeri digui sí, renunciem a allò que es va dissenyar fa 60 anys, perquè el món ha evolucionat, nosaltres també hem evolucionat. Un últim apunt, encara en clau política, el Partit Popular ja escalfa motors de cara a les eleccions municipals d'aquest maig del 2023. Aquest cap de setmana els populars han congregat les noves generacions del partit al campus anual que la formació celebra, en aquest cas, a Sant Martí de Centelles i que ha comptat també amb la presència del president del Partit Popular a Catalunya, Alejandro Fernández. El Partit Popular de Catalunya ha celebrat a Osona el seu campus anual de noves generacions. La trobada ha tingut lloc a la Casa de Colònies Can Micaló, a Sant Martí de Centelles. Aquest campus va comptar amb la presència del líder del partit a Catalunya, Alejandro Fernández, i va servir per donar el tret de sortida a l'últim any de mandat fins a les properes eleccions municipals. El nou candidat a la ciutat de Vic, Pau Ferran, també hi va assistir. Hem tingut una gran acollida dels veïns de la ciutat, i llavors això ens dona molta energia per presentar-nos a les properes eleccions. La sensació és que la gent a Vic té ganes de canvi i que l'alternativa, l'única alternativa possible a aquesta gestió nefasta de l'actual govern, només passa pel Partit Popular. El Partit Popular vol marcar agenda municipal i ha anunciat que farà més candidatures a pobles i ciutats que fins ara no en tenien, tot amb la voluntat de guanyar múscul i més implantació territorial. Primer, pel fet d'escollir aquesta població per fer una escola d'aquestes característiques. La vida és dels valents i qui s'arrisca és qui guanya.
I el més fàcil per una formació política com la nostra hauria estat fer una escola d'aquestes característiques o a Barcelona capital o amb alguna població costanera d'aquelles on el Partit Popular té més representació. Però no, han decidit fer-ho aquí. Això demostra un principi de valentia, de no renunciar a res i de demostrar que Catalunya, tota, sencera, no només les grans poblacions, sinó també la Catalunya interior, és de tots, absolutament de tots. Per tant, aquesta felicitació i l'alegria i satisfacció per estar novament aquí. La darrera vegada que vaig tenir l'oportunitat de visitar aquesta comarca, doncs va ser a Vic i va ser un dia una mica més mogudet, no? El d'avui sembla més satisfactori, més tranquil, però en qualsevol cas continuarem venint perquè insisteixo que Catalunya és absolutament de tots. Durant el cap de setmana, dirigents del partit a nivell català i també de Nuevas Generaciones van passar per Sant Martí de Centelles per parlar del discurs ideològic del partit a Catalunya i començar a preparar les eleccions municipals que seran exactament d'aquí a un any. Aquest diumenge ha tornat la cursa solidària Sabadell Corre pels nens i nenes després d'un parèntesi obligat per la pandèmia. L'esdeveniment va ser un èxit absolut amb la participació de 3.200 corredors en benefici dels pacients crònics complexos i paliatius pediàtrics del Parc Taulí. En la seva cinquena edició, els participants van viure una festa solidària més enllà de l'esport, on va escoltar-se bona música, es van fer tallers de ball de Bollywood per part de l'associació Asana, sessió de contes i fins i tot festa de l'escuma. El tret de sortida de la cursa van acompanyat d'una actuació dels saballuts que van animar encara més l'ambient per deixar pas als nens i nenes amb mobilitat reduïda els primers en creuar la línia de sortida. Cal destacar que les quatre edicions anteriors han batut sempre rècord d'inscripcions i ja sumen més de 120.000 euros recaptats. Aquesta edició tampoc ha quedat enrere i ha arribat a la xifra de 3.200 dorsals. És una xifra que era aquell rècord famós, no?, que estava en tota la història d'una cursa atlètica a Sabadell, abans d'arribar a Sabadell Corre pel Nen, no? Que en 5 edicions, en 4 d'elles, hagin passat aquest rècord de tota la història. Això vol dir que la ciutat no falla, no? I nosaltres feliços i intentar donar el màxim a tota la gent que col·labora amb això. La presència de 150 voluntaris també va ser clau en el seu desenvolupament com a venedors del bar solidari o indicant el recorregut, entre altres tasques. Els corredors i corredores van recórrer 4 quilòmetres sortint des del Parc Taulí i creuant la ciutat pels carrers del centre de Sabadell. Els beneficis recaptats seran exposats a la roda de premsa de valoració. L'Ajuntament de Sabadell i l'Associació Cultural El Parlante han organitzat la primera mostra internacional de cinema de les persones grans. Entre el 10 i el 12 de juny, els cinemes Imperial acolliran projeccions de pel·lícules, curtmetratges, xerrades i debats sobre el tema. L'objectiu de la primera edició de la Mostra Internacional de Cinema de les Persones Grans és desmuntar els estereotips existents en la societat sobre les persones grans i reflexionar sobre els seus problemes. Amb aquest certamen també es vol promoure l'envelliment actiu i lluitar contra la solitud no desitjada a través de la reflexió i el debat des del cinema. Nosaltres, com sabeu, aquest govern fa una aposta molt clara per les persones grans, activant polítiques, fent-los participar i creant nous espais on visibilitzar les persones grans en diferents àmbits. I enteníem que aquesta mostra de cinema era una d'elles, que a més ens aportarà un espai de debat i un espai de reflexió. Tot plegat serà un espai dedicat a la trobada cinematogràfica intergeneracional, amb una gran varietat de curtmetratges guanyadors d'altres edicions, 6 vídeos participatius amb diferents persones grans de Barcelona, 2 llargmetratges i una xerrada. La gran pantalla es un proyecto para visibilizar la diversidad de las personas mayores. Entendemos que las personas mayores son muy diversas, que hay muchas maneras de envejecer, hay muchas maneras de ser mayor y que se necesitan espacios de reflexión, de debate, de construcción de los estereotipos y prejuicios que muchas veces los medios de comunicación más hegemónicos y tradicionales pues fomentan queriendo o sin querer sobre las personas mayores. La nominada al Goya, El inconveniente, de Bernabé Rico, obrirà la mostra el pròxim divendres, 10 de juny. Dissabte, la protagonista serà La generació silenciosa, un documental que homenatja el col·lectiu de persones grans LGTBI. Diumenge, el film Jericho, l'infinito vuelo de los días, clourà la primera mostra. Les entrades seran totalment gratuïtes. I la cooperativa de transports urbans de Sabadell celebra enguany 40 anys d'història. A continuació, us oferim aquí a la televisió un petit reportatge per recordar la tasca imprescindible de l'entitat aquí a la ciutat.
A Sabadell estem d'aniversari i és que fa 40 anys que es va crear l'ATUS, el Servei de Transports Urbans de la ciutat. I per començar, nosaltres volem conèixer la història de l'ATUS i ho podem fer de la mà del president. Molt bona tarda i gràcies per atendre'ns. L'ATUS es crea fa 40 anys. Sí. Amb quin objectiu? Bé, l'ATUS es va crear, primer de tot hem de dir que era quan els ajuntaments havien fet el canvi, diguem, era el canvi democràtic, en el qual els ajuntaments havien rebut, diguem, una sèrie d'obligacions o de situacions que es trobaven, i un d'ells era el transport públic. A la ciutat de Sabadell havia hagut una sèrie de vagues i històries molt relacionades amb el tema del transport públic. L'ajuntament va decidir treure a concurs el servei de transports de la ciutat i és per aquest motiu que es crea l'ATUS per optar amb aquesta concessió. Una de les grans particularitats de l'ATUS és que és una cooperativa. Per què s'opta per aquest model de negoci? Bé, jo crec que l'Ajuntament de l'època, en aquella època, volia uns canvis i es volia que les empreses estiguessin més socialitzades i el tema de que fossi una cooperativa doncs era un tema que li agradava molt. A més, i penseu que el destí que es volia donar a la cooperativa és que els treballadors de l'antic concessionari formessin en gran part el que seria la cooperativa. I una part essencial de l'ATUS són els seus conductors. Per això, nosaltres volem parlar amb la Noelia i amb el Francesc. Moltes gràcies per atendre'ns. Fa quant que treballeu a l'ATUS? Quin any veu entrar? Mira, jo vaig entrar al febrer de l'any 2009, fa 13 anys ja. Jo al gener del 2002. Teniu gent que ja la coneixeu, que puja sempre a la mateixa parada? Sí, oi tant, hi ha gent que és una, són usuaris que pugen cada dia des de fa molts anys i sí que els coneixes. A vegades no saps ni quin nom tenen, però sí que realment et coneixes i hola, bon dia, ui, quant de temps feia que no ens vèiem. O es produeix un contacte molt maco, no? una properitat molt maca, sí. Sí, sobretot els usuaris del matí són molt habituals i clar, després de tant temps aquí fem línia, pues hi ha al final moltes amistats amb gent que agafem amb l'autobús. D'aquests anys que porteu treballant amb els usuaris, em sabríeu dir una anècdota o un moment que recordeu concret? Ai, ara així mateix són tants, ens passen tantes coses al cap del dia que ara mateix no et sabria dir. No ho sé, tu, Fran? Sí? A mi em va fer molta il·lusió, ja fa uns 10-15 anys, que a cap d'any treballava i allà a Can Déu, a les 9 del matí, em van baixar una ampolla de cava i uns raïms. Això em va fer molta il·lusió. Un altre dels factors claus d'aquesta companyia és mantenir a punt els 67 autobusos que formen aquesta flota. Per parlar-ne tenim el Moreno. Com estàs? Molt bona tarda. Bona tarda. Quan fa que treballes aquí a l'ATUS, tu? Pues mira, llevo trabajando desde el 15 de diciembre del 1988. Déu-n'hi-do. 33 anys, sí. Explica'ns, com han canviat, tu que els has viscut quasi tots, els autobusos de l'ATUS durant tots aquests anys que tu portes treballant aquí? Bueno, el cambio ha sido muy grande, muy grande. Cuando yo entré, pues mira, no habían rampas de minusválidos, habían escalones para poder subir al autobús, la gente con silla de ruedas no se subía al autobús. Pues ha habido un cambio muy grande, no había aire acondicionado. En verano pues era a base de abrir ventanas y pasar mucha calor. Ahora pues hay más comodidad. Y los autobuses llevan suspensión neumática, son más suaves en los baches, en fin, hay una serie de mejoras, todo siempre para los usuarios, claro. Doncs ja ho veieu, això de l'ATUS és com una família i nosaltres només podem fer que desitjar-li 40 anys més de vida. Obrim plana esportiva amb males notícies. Dura derrota del Centre Esport Sabadell davant l'Algeciras. Els arlequinats van caure per la mínima, quedant-se a les portes del play-off d'ascens a segona divisió. Més de 10.500 aficionats van omplir totes les grades de la nova Creu Alta en una de les millors entrades dels últims anys, però que no van ser suficients per endur-se el triomf. El Centre Esport Sabadell va dir adéu al somni del play-off. Tot i comptar amb més de 10.500 espectadors a les grades de la nova Creu Alta, els arlequinats no van completar un bon partit i van caure davant un Algeciras que, tot i la victòria, tampoc estarà a Galícia el pròxim cap de setmana. Els ballesans van protagonitzar poques arribades a l'àrea rival. Aaron Rey va tenir l'oportunitat de sorprendre, però almenys ara va evitar la centrada. El primer surt de l'Algeciras va arribar des de la cantonada. Tomàs Sánchez va enviar una centrada enverinada que va acabar tocant el pal.
Poc després, nova pilota al pal amb un xut d'Álvaro Leiva que va obligar Emilio Bernat a lluir-se. Just abans del descans, el Sabadell va tenir l'ocasió més clara del partit amb una errada del porter visitant que ni Aaron Rey ni Caixer van saber aprofitar. Després del descans, els arlequinats van sortir amb la necessitat de sumar la victòria. La resta de resultats no eren favorables i quan ho van intentar va arribar la gerra d'aigua freda. En el minut 57, Pepe Mena va culminar un contraatac amb una rematada de cap creuada per posar el 0-1 a la nova Creu Alta. La remuntada era indispensable i el centre d'esports ho va intentar amb tot, però el marcador no es va moure més. De fet, Ivan Torrillo va tenir el segon a les seves botes, però sol davant Emilio va enviar la rematada fregant el pal. Al final, derrota del Sabadell, que no ha pogut culminar una temporada on s'ha vist en tots els escenaris possibles. Creo que es un día, como les he dicho a mis jugadores, para la gratitud. Les he agradecido a ellos lo que nos han dado. Hemos llegado en un momento muy difícil. Nos han dado hasta la última gota de su sangre. Y al igual el aficionado. Nunca como entrenador me trataron tan bien. O sea que lo único que puedo hacer es agradecerles. Teníamos mucha ilusión puesta en este partido. Queríamos darles lo que creemos que se merecen, que era la posibilidad de seguir soñando con algo grande y nos hemos quedado en la puerta. Muy doloroso porque bueno, prácticamente hemos conseguido llenar el estadio y seguro que a muchos de ellos les hemos roto la ilusión que tenían puesta en este equipo, pero que sepan que nos hemos entregado al máximo, que hemos tratado en cada momento de que se sintieran orgullosos de cada uno de los que formamos parte de este club, iba a decir de esta plantilla, pero de este club. Creo que todos hemos trabajado hasta no poder más y con mucha honestidad y hay veces que eso no es suficiente y hoy no ha sido suficiente, no hemos llegado y fastidiado por eso, por toda esa gente que ha venido acompañándonos hoy más, pero durante mucho tiempo, en desplazamientos, el otro día Linares, gente que estuvo dos noches prácticamente durmiendo en el asiento de un autobús y me duele muchísimo por ellos y por mis jugadores. I encara en esports, un últim apunt en handbol. L'Oar Gràcia ha estat a punt d'assolir l'ascens a divisió d'honor plata masculina amb una sorprenent actuació al País Basc, però també s'ha quedat a les portes. Els de Cesc Borrell van guanyar els dos primers partits davant la Rate i el Santonya, però ahir no van poder culminar la fita en el duel decisiu contra el Balonmano i Casa. L'Oar Gràcia va fregar l'ascens a divisió d'honor plata en les fases d'ascens disputades aquest cap de setmana al País Basc. L'equip de Cesc Borrell s'ho jugava tot davant el Balonmano i Casa després de guanyar els dos primers partits contra la Rate i el Santonya. El maig, però, no va començar de la millor manera pels sabadellencs, que van veure com l'Icasa imprimia un parcial de 0-4 que va acabar convertint-se en un 2-7, obligant a demanar el primer temps mort. A partir d'aquí, els graciencs van reaccionar i van retallar distància fins al 6-9, però els madrilenys van tornar a incrementar-la. Al descans, el marcador reflectia un 14-21. En la segona part, l'Icasa va mantenir a ratlla l'Oar, que va ser incapaç de remuntar la partida. De fet, van veure com el seu rival s'escapava a 8 gols a poc més de 15 minuts pel final. Una diferència insalvable pels de Cesc Borrell, que van completar unes excel·lents fases d'ascens, però que van caure en el partit decisiu per l'ascens a divisió d'honor plata masculina. Al final, el Balonmano i Casa va guanyar per 35-39, assolint l'ascens. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí per avui. Tornem demà a la mateixa hora, com sempre, amb més notícies. Però abans d'acomiadar-nos avui a l'informatiu, els deixem amb un petit resum del que ha estat el primer cap de setmana del Festival Observa. Gràcies per acompanyar-nos i un dia més per la seva confiança. Fins demà.
Esos locos.